bueno, aquesta solidària ens està agafant força. Ens està agafant força perquè ja des del primer any la Portals té una vessant solidària I de cada inscrit, un euro li donem a una causa cada any. I aquest any farem amb Esden. O sigui, a part de l'euro solidari que fem d'aquests 1.500 participants, que tindrem demà diumenge, doncs avui també, doncs amb aquests 80 nanos que ens han sortit, doncs també farem aquest euro solidari. Aquesta és la grandesa una mica de la Portals. Tota aquesta suma de voluntariat, la gent de Collbató, de Bruc, de Marganell, de Monistrol, són els que provoquen la màgia de la Portals. Molt divertit, la veritat que és una cursa molt maca, molts participants, sembla que han sortit 1.500 corredors I un ambient molt maco, molt familiar, la veritat que he disfrutat moltíssim. Se surt ben d'hora, però bé, et dic, el recorregut és molt divertit, t'esquilva per tothom I jo he disfrutat moltíssim. Això, no? Només que hagin disfrutat la meitat que he disfrutat jo, segur que ha sigut un dia molt especial. I que espero que en un futur tornem a repetir l'experiència. Donar l'enhorabona a l'organització, als voluntaris sobretot, que són els que s'ho curren tot. Per mi la Portals és l'esdeveniment de l'any. Cada any procuro venir, des que vaig ser homenatjat ha sigut sempre un luxe majúscul I més gran encara. I jo crec que aquest any ha sigut divertit per tothom, s'ha suavitzat el recorregut, les pluges que han caigut aquests dies han deixat el terreny molt bé I encara que ja havia algun vessal d'aigua, ha sigut un recorregut molt fàcil per tothom. Gent que hi ha, l'ambient que hi ha, l'organització increïble, impecable. És una gran família que cuida molt el participant I fa que tothom estigui aquí molt a gust. Participació a la Portals. Gràcies, Joaquim.